La justícia en majúscules és un horitzó àmpliament desitjat i ambicionat per molts en aquest món on aquest principi moral no acostuma a brillar. Perquè hi hagi justícia s'ha de complir abans una condició, que és la veritat. Si no hi ha veritat no es pot impartir justícia. Em temo, però em puc equivocar, que només hi ha un gremi, un grup de gent que pot tocar la veritat. Els cineastes, o més extensament els treballadors i estudiants de l'audiovisual. Però només si es compleixen 3 condicions. La primera, defensar-se de les imatges. La segona, defensar-se del relat. I la tercera, i més complicada, defensar-se de les pròpies conviccions. Anem a parlar un moment de les 3, ràpidament. La primera, defensar-se de les imatges, deia. El cine sempre ha estat un encantament, una mentida, ho va ser des del primer moment. I ho continua sent, ho és tot allò que fa referència a l'audiovisual. I avui més que mai amb l'explosió esclatant i espectacular de la intel·ligència artificial. El poder de les imatges ens converteix en persones indefenses. Ens agrada creure's la ficció, això no és un problema. El problema és saber quan ens creiem també la no ficció, que ens pot deixar anar falsedats, algunes d'elles greus. Només els creadors de l'encantament, que són els cineastes, són capaços de defensar-se del poder de les imatges. Només ells són susceptibles de percebre els trucs. Defensis vostè de les imatges. Defensar-se del relat. Els neandertals, els nostres parents neandertals, van inventar l'eina més poderosa de totes, de tots els temps. Més important que el foc, més important que la roda, que és el relat clàssic. Plantejament, desenvolupament, clímax i desenllaç, amb missatge. Sobre una base, aquí està el descobriment, que és la necessitat d'emoció al límit del ser humà. En el clímax i en el desenllaç ens deixen anar missatges. Els successors dels neandertals al cap d'un temps, que són els guionistes de l'audiovisual, amb una sofisticació única, hipnotitzen les masses. El cinema és l'eina més poderosa per entrar en la ment del públic i convèncer-lo d'una cosa o bé de la contrària, forjant una opinió que vostè creurà seva, però que en el fons li ha vingut de fora. Vostè ha de conèixer aquest ofici privilegiat, el guió de cinema, per saber els seus trucs invisibles i poder defensar-se'n. Defensis vostè del relat. I la tercera, la més complicada, defensar-se de les pròpies conviccions. Hi ha un llargmetratge, Apocalipsi ara, en el que el coronel Kurtz, que interpreta Marlon Brando, dialoga amb el que té el mandat d'assassinar-lo, que és el capità Wheeler, i li diu: ha pensat vostè alguna vegada en la veritable llibertat? Ser lliure de les opinions dels altres, fins i tot de l'opinió pròpia. És un pensament propi de la meditació oriental, pràcticament. Aquí està la clau. Per ser lliure i arribar a l'objectivitat cal ser conscient de les conviccions que poden malbaratar el nostre judici i evitar-les, cosa que equival, en part, a renunciar a bona part d'un mateix. I és aquí on pot raure l'autèntica llibertat. El cine ens ensenya aquestes coses. Renunciï vostè a tot allò que li impedeixi ser lliure, fins i tot vostè mateix. Aquesta és la condició més difícil, tal com deia. Arribem a conclusions, a 2 conclusions, que són les següents. Els jutges, si volen ser justos, haurien d'estudiar cinema i veure més pel·lícules. I la segona, els nens del món, si volem que siguin lliures mentalment, com és veritablement desitjable, haurien d'estudiar cine des del primer moment, en el primer ensenyament, i continuar durant tota la seva vida aprenent cinema.